Hola, sóc el Nando del restaurant Can Jovany, esteu a casa meva, a Call d'Atenes, i avui us farem un plat molt especial per mi, ja que vaig començar provant-te'l fa 22 anys, a casa del Carles Gat. Per fer aquesta recepta necessitarem pèsols, en aquest cas pèsol del Maresme, molt bo, enciam tou, ceba tendra, una mica de mantega, oli d'oliva, pebre negre i un bon foie gras. D'aquí 4 dies aquests pèsols seran del meu hort, ara encara no ho són del Maresme, però el que farem ara els desgranarem, els agafarem, veureu que són molt tendres, els agafarem i els desgranarem, veus? I aquests pèsols realment són bons hasta crusos. Començarem posant una cassola que la puguem tapar bé, i posarem la mantega i posarem la mateixa quantitat d'oli d'oliva. Quan tinguem fosa la mantega, hi podrem posar a punxar la ceba tendra. Movem, taparem, deixarem que potxi un parell de minutets. Ja el tindrem a punt, 3 minutets, veu? Que es cogui, però que no agafi color, punxadeta. Això serà l'hora que tirarem enciam tou posat amb aigua, que serà l'única aigua que hi tirarem amb tot el pèsol. A continuació hi posem el pèsol, estirem bé i podem tirar ja la sal. És un pèsol molt dolç, que ja veureu que necessitarà una mica de sal. Tapem ben tapadet, els posarem bé. Avui hi posarem foie. Aquí tenim un bon fetge d'ànec, el que agafarem és tallarem la part de la punta i el farem a la paella. Posarem una mica de pebre negre, acabat de moldre, una mica de sal i quan el fem hi tornem a tirar sal per l'altra banda. Una vegada el tinguem marcat de tot arreu, farem un truc, que és perquè se'ns acabi de fer de dins, que és que el posarem de cantó, perquè se'ns escorri el greix. Quan el tinguem cuitet, el que farem és que el taparem amb paper de plata, pararem el foc i se'ns acabarà de fer de l'interior i ens quedarà la cocció perfecta. Han passat 5-6 minutets i tenim el pèsol perfecte. 5-6 minutets, tenim el pèsol perfecte, ofegadet. És molt important que quedi una mica de suc, una mica, veieu? Però quasi bé zero. Entre que l'emplatem i no, se'ns acabarà de coure perfecte. Podem emplatar. Amb aquests pèsols hi canten els àngels, És una cosa... Aquí només hi ha que el producte sigui molt i molt bo. La temporalitat posada al plat. I ara tenim el foie, que l'havíem posat amb el paper de plata. Ja el tindrem cuit. Tenim una textura perfecta. I no l'escurrarem el greix, ens ha anat aquí. Tot l'excés de greix el tindrem aquí, perquè quan l'hem deixat de coure l'hem deixat una mica aixecat. Tindrem perfecte de cocció. El tallarem. Ara aquí tindrem les perfectes, un foie quasi perfecte. I el anirem per emplatar. Posarem una mica de sal malden a sobre i ja el tindrem a punt de menjar.